I és que les aigües de la Badia de Palma acolliran a partir de demà la 29a edició de la Copa del Rei de Vela, com diem, que posarà el seu punt i final dia 7 d'agost. Durant aquesta setmana, un total de 91 vaixells i tripulants de 18 països diferents cercaran la victòria en cada una de les classes participants. El programa de competició inclou 12 proves que es realitzaran entre demà i dissabte, dia 7 d'agost, amb recorreguts tècnics i proves a la Badia de Palma. Novedades per este any, habrá 3 ganadores de la Copa del Rei. 3 ganadores únicos, independientemente de las clases, que también habrá en las clases. Habrá 3 ganadores, un ganador en monotipos, un ganador en la clase RI y un ganador en la clase IRC. Aquest matí, el Reial Club Nàutic de Palma, la cadena hotelera Iberostar, ha presentat una embarcació amb aquest mateix nom. Luis d'Oreste, anomenat 2 vegades campió olímpic, exerceix de tàctic a aquesta embarcació. La Copa del Rey siempre es un clásico, es la regata, yo digo que es la más importante del Mediterráneo, siempre se junta aquí lo mejor del mundo, con muchas clases diferentes, y este año no es una excepción. Es tracta d'un equip que ja va ser vencedor durant la Copa del Rei de Vela l'any 2009 en aquesta categoria. A més, aquest mateix any ha aconseguit el trofeu de la Copa de la Reina.